Què passa, Bigfoots? Com esteu? Vinga, va, que avui cuinem a l'aire lliure. Avui tenim un recetón, una recepta d'aquelles espectaculars, molt del Mediterrani. Una recepta que es diu moussaka. Moussaka! Sembla japonès, però no, és grec. Avui farem una moussaka d'esvergínia amb verdures. No la farem amb carn, la farem vegetariana avui, perquè no se'ns queixin i fem una mica de tot. Carn, peix, serà espectacular. Ingredients: esvergínia, pebrot vermell, carbassó, ceba i alls. Formatge, en aquest cas jo utilitzo emmental, vale? I tenim ous, espècies, alfàbrega, que és molt del Mediterrani, romaní, farigola, tomàquet, iogurt grec, com no, sal, pebre, oli. I què? Comencem? Vinga, va, comencem. Va, començarem amb l'esvergínia. L'esvergínia, vale, la tallarem més o menys, us agafeu una esvergínia i la talleu més o menys d'aquest gruix, vale? D'aquest gruix, i us talleu tota l'esvergínia. És brutal aquest plat, és espectacular aquest plat, és molt, a més és un plat molt del Mediterrani, esvergínia, les alfàbregues, les espècies. Sí que és veritat que no faré una moussaka clàssica, faré una moussaka a mi estilo, vale? Però ja veureu que és un plat brutal. Vinga, tallem tota, farem una altra, tallem dues esvergínies, separem els culs. Mireu, totes gruixudetes. No volem que sigui com que se'n desfagi, que sigui pastosa. No, volem que tingui textura, volem que aguanti molt, que tingui molt gust esvergínia, perquè la protagonista avui és l'esvergínia. Us agafeu un plat i un paper absorbent i aneu posant l'esvergínia aquí sobre. Vinga, tota l'esvergínia aquí sobre i que estigui escampada, que no estigui una sobre l'altra. I sal, força sal. I el que farem aquí és com una primera cocció. El que farem aquí és que aquesta esvergínia tregui aquesta primera aigua i no serà tan amargant. Vinga, una altra capa d'esvergínia. ¡Qué platazo! Vinga. Una altra sal. Vinga. I l'última. L'esvergínia aquesta la tindrem uns 20 minutets, vale? Perquè s'estovi bé, perquè tregui tota la seva aigua, vale? Uns 20 minutets reposant. Listo. De mentre ens arremanguem perquè encenem el foc. M'havia deixat dos. Vinga. Fotem xitxa al foc. I comencem. Carbassó. Tallarem les verdures una mica grossetes, una mica rudes, una miqueta bastes. No farem una cosa molt fineta, molt arregladeta. Avui treballarem una miqueta gruixudet. Vinga. Més o menys, unes coses més o menys així, que ho veieu. Chorretonazo d'oli. Vinga. I dins el nostre carbassó. Farem la ceba. I també farem el mateix. Cuina a temps real, quasi. Vinga.
Tallem per la meitat, tallem trossos més o menys així, vale? I cap a dins. No volem que sigui tampoc molt finet, li volem que tingui textura. Després aquesta ceba se'ns anirà desfent i anirà traient els trossos. L'altra mitja ceba també, vinga, cap a dins. Ahí està. Comencem al xupi. Aquestes olors, aquestes verdures que són tan del Mediterrani. Agafem un tros de pebrot. Pebrot no en posarem molt, vale? Posarem com la meitat, més o menys, vale? Uns trossets. Traurem la part blanca del pebrot, vale? La traiem. Si no, ens reparteix. El que reparteix del pebrot és la part blanca. Vinga. Fem uns talls i li donem una primera cocció a totes aquestes verdures. Pebrotet cap a dins. Perfecte. Vinga. Volteta. Mireu com es va torrant totes les verduretes. Fantàstic. Ai! Vinga. Agafem un parell de grans d'all, 3 si són petits. Un cop, sense que encarregui la taula. I pelem els alls. Fantàstic. Que bona aquestes verdures. És un plat com molt senzill de fer. No té grans misteris. Jo sí que és veritat que li dono un toquecito particular, ja ho veureu, amb les espècies i amb la salsa. No farem una beixamel. Moltes moussakes porten beixamel, nosaltres no farem una beixamel, així no serà tan pesada. Sí que és veritat que la moussaka original és amb carn i nosaltres la fem amb verdura. Mireu. Uah, quina oloreta. Mireu quina oloreta. Uah, i agafa coloret tot això. Fantàstic. Una mica de sal. Pebre. I aquí tenim farigola fresca, vale? Us he dit romaní, però millor farigola. El romaní és molt predominant. Farigola, una mica de farigola i l'alfàbrega li tirem després. Vinga, mentre es fan les nostres verduretes, tampoc voldrem fer com una samfaina. No volem que quedin les verdures així, perquè després, això és una primera cocció, després li donarem una altra cocció en el forn, amb tot plegat. Vale? Mentre se'ns fan les nostres verduretes, us agafeu un bol, vale? I anem a fer com la nostra falsa beixamel. I el que farem és iogurt, moussaka, pot iogurt grec, no? Ara tampoc farem un iogurt que no sigui grec. Vinga, doncs us poseu un iogurt grec, us agafeu 2 ous, i un altre. El loro, els ous, mai fiquem l'ou on tenim el menjar, vale? L'ou, la closca d'ou, és el que porta totes les toxines, tot el que no ens agrada, vale? O sigui que sempre piquem l'ou
allà on no tinguem els aliments. Vale? Mireu, les nostres verduretes van estupendíssimes. Una mica de pebre, una mica de sal, formatge, en aquest cas emmental, podeu fer servir parmesà, en principi es fan parmesà, però a mi m'agrada molt l'emmental perquè a més es desfarà molt i serà molt filós després del forn. Cullera, i us remeneu tot això. Fins a obtenir com una pastota. Veieu? I aquí li posarem cilantre. Anem a ficar-li cilantre, que jo tinc fresquet. És brutal, el cilantre és espectacular. Espectacular, el cilantre. Oh, quins aromes que té, és impressionant. Vinga, doncs aquí piqueu. Us piqueu finet el cilantre. Fantàstic. L'afegim aquí. Sas. Fantàstic, mireu. I aquí tenim com la nostra falsa bechamel. Vale? Una salsa que serà super cremosa. I veureu quin sabor i quina vistositat ens donarà la nostra moussaka. Donem un minutet més, torro això i vinc. Vinga, va. Epa, mira les verduretes. Vinga, se'm queixa la vitro. Ja tinc quasi les verduretes, ja estan. Ja tenen aquest punt torradet, boníssim, espectacular. Safata de forn. Aquesta és d'herència, Aquesta és de ma mare, l'he robat. Sempre me la reclama, però de moment farem el tonto. Aviam si no veu el vídeo, si no em renyarà. Vinga, les verduretes aquestes quasi ja estan. I tinc l'esvergínia. Mira, apagarem aquest foc i amb el calor residual ja es anirà fent. Vinga, ho poso així perquè ho veieu bé. Mireu les esvergínies, mira com han suat. Estan totes suades. Totes suadetes. Vale? Llavors el que fem és, les sequem bé. Ja han perdut aquella textura tan forta. Vale? Llavors el que fem és posar-les, anar-les escampant per la nostra safata. Vale? Les sequem una miqueta totes i fem un llit. Fem un llit amb totes les esvergínies. Com m'agrada l'esvergínia. És un producte tan espectacular. Al forn, fregida, farcida, les esvergínies farcides, quin espectacle de producte, la veritat. Vinga, xiquitín, vinga, el posem més o menys bé. Vale. Llitet d'esvergínia, vale? Mireu quin espectacle. Fantàstic, posem una més per aquí. I ara agafarem totes aquestes verduretes, vale? Totes aquestes verduretes i cap a dins. Vinga, tot cap a dins. Escampem tot. És que estic salivant ja. Estic salivant. Vinga. Pum.
tot escampadet. Tomàquet. Aquest tomàquet és de pot, no us enganyo, és de pot. És d'aquest no triturat, aquest que està com amb trossets, vale? I ens quedarà fantàstic perquè no és un tomàquet triturat, és tomàquet com a daus. Si el feu natural vosaltres, molt millor, però jo avui no tenia temps i la veritat és que així es queda fantàstic. Pim, pim, pim. Aquí ho teniu. Moment de la nostra alfàbrega. Alfàbrega fresca. I escampem. Fem trossets. I escampem tota l'alfàbrega per tot de fulles d'alfàbrega per tot el nostre moussaka. Què? Ja té pintaza això, Mireu. Pues ara seguim. Un altre pit d'esvergínia. Saquem l'esvergínia i cobrim bé tot el nostre farcit. Buah, que és un plat espectacular aquest. És un plat espectacular. El podeu fer amb carn, amb verdures, podeu fer amb bolets. Un dia la farem amb bolets, que queda superbé també. Vinga. Fantàstic. Vinga, tota ben recoberta. Vinga. Buah. Mireu. I ara és moment de posar la nostra beixamel. Amb el cilantre, l'ou, el formatge, cobrim tot per sobre. Quina pinta. Això, una miqueta de pebre. Posem una miqueta més de pebre per sobre. I ara sí. Al forn. 180-200, depèn del forn que tingueu. A dalt i a baix sense ventilador. I el tindrem uns 15 minuts, vale? Cap al forn, ja ens veiem. Però abans d'anar al forn, ojo, quieto paraos. Subscriu-te al canal Bigfood, el teu canal de cuina. Bigfood, canal de cuina i en català. O sigui que subscriu i estaràs, i dona la campaneta, i així estaràs sempre atent de tots els vídeos que aniré penjant. Al forn i seguim. Ja ho teniu aquí. Moussaqueta. Mireu quina pintassa, mireu quins torradets. Vale? Això és la falsa beixamel aquesta que hem fet amb l'ou, el formatge. Vale? Ens queda com una capa, com un torrat preciós. Vinga, anem a tallar. Oh, ha quedat super tendre l'esvergínia. Perfecte. Farem una ració. L'hem fet petita, però bueno, per la patiré. Zasca. Mireu quina pintassa. Mireu aquí, totes les verduretes, totes les capes. Fa una olor, fa una flaire espectacular.
nerviós. Tinc nerviós i tot. Mireu quin torradet. Buah. Quina meravella. Salut per vosaltres. Boníssim. Oh, boníssim. L'esvergínia està al seu punt. Totes les verduretes, amb totes les espècies que li hem donat. Aquest cruixentet final és un platazo. O sigui que us recomano molt que feu aquesta moussaka de verduretes. Recordeu que si voleu li podeu posar el que vulgueu, bolets, carn, el que vulgueu. Si la voleu vegetariana com aquesta, és que no hi fa falta res més. O sigui que ens veiem en pròxims vídeos. Subscriu-vos al canal, recordeu. I aquí seguim menjant aquesta moussaka. Salut, petons i a disfrutar.